doncs una alegria immensa per tothom, no? Al final ell és una institució aquí, és una llegenda, i al final celebrar-ho amb ell serà molt bonic, i jo crec que ha aconseguit una fita gairebé molt difícil de repetir, o gairebé impossible, i en aquest sentit doncs, content per ell, content pel rendiment que ha tingut sobretot, perquè al final és una xifra que vol dir que ha estat molt de temps a un rendiment molt alt, perquè al final la ciència del primer equip masculí d'Europa és molt alta, i jo crec que només felicitar-lo i animar-lo que continuï igual, no? Perquè al final per nosaltres és un referent, tant dins com fora del camp, i jo crec que la gent aquí al Sardenya ha de veure aquesta festa per ell, que serà molt bonic i que tant de bo ho recordi per sempre, no? Sí, jo crec que serà un partit molt diferent al que tenim pensat al camp, no? Jo crec que serà un partit molt complicat, jo crec que ells amb el canvi d'entrenador i aquesta necessitat de punts que tenen per sortir de la zona de descens serà molt important per ells aquest partit, i això ho posaran dificilíssim, no? Jo sí que és cert que hem de tenir les coses molt clares, hem de fer les coses molt bé per poder treure un bon resultat, i aquí la nostra gent jo crec que és d'aquí animar-los, perquè serà un partit molt important per nosaltres. Jo crec que és un partit no transcendental, però sí vital per les intencions o el que vol fer l'equip, i jo crec que aquí a casa han de ser molt forts, hem de tenir aquesta contundència que hem tingut fins ara, i jo crec que aquest tram final de Lliga jo crec que a casa passen moltes opcions nostres, no? Però sí que és cert que el Cornellà serà molt difícil, ve de guanyar, ve amb aquesta necessitat que diem de punts, i jo crec que serà difícil perquè al final és un equip que té les coses molt clares, que sap molt bé com fer mal, i jo crec que en aquest sentit hem d'estar molt bé per contrarrestar-los i tenir la versió nostra, no? Doncs és descomunal per nosaltres, la nostra gent i el nostre estadi, no? A casa han de ser molt fiables, fins ara diuen els números, no? que són fiables, però tant de bo continuem així, no? Al final el tram final és el que marca una mica on volem estar i on estarem, i al final jo crec que tot passa per aquí, per el nou Sardenya, per la nostra gent, i aquesta contundència que a casa han de continuar-la i refermar-la, no? En aquest tram final.